agrair de, novament la Federació Catalana de Futbol la confiança que ens dona per ser seu d'aquesta competició, d'aquest conjunt d'esdeveniments, i desitjar-nos a tots plegats, no?, que sigui un èxit rotund, com crec que han sigut les altres edicions d'aquesta festa del futbol català. Y dentro del fútbol sala creemos que hay tres temporalidades muy importantes. El inicio con la final A4 de Copa Cataluña, senior, masculino y femenino. Los campeonatos comarcales que se hacen en Blanes, que creo que generaron un antes y un después en nuestro fútbol sala. Y acabar pues con finales de Copa Cataluña, pero sobre todo con mucha formación, como ha dicho Gerard. Y haciendo incluso protagonista a los chicos, a los porteros y chicas, que porque son categorías mixtas. Y un gran reconocimiento a la pirámide de nuestro fútbol sala catalán, que son nuestras selecciones. Llevan dos años con un gran éxito y creo que son la exponencia de todo lo que significa el fútbol sala catalán en la actualidad. Veure això, veure que darrere del campionat hi ha el clínic d'àrbitres i ja aquestes federacions catalanes que impulseu i que estem molt orgullosos de nou, o bé el d'entrenadors, veus que hi ha més cosa que no pas aquest campionat de Catalunya de base, que és molt important per tots els clubs. Per tant, felicitats a tots i tots els pares i mares que venen al darrere, per tant, felicitats, gràcies. Crec que és la festa del futbol català, crec que entre tots hem de potenciar, perquè és el nostre futbol de base, entre tots hem de potenciar, i bueno, agrair a tots els mitjans de comunicació que en aquest moment doncs, fan cobertura d'aquest acte, que és important, i bueno, donar les gràcies també doncs, a la Secretaria General de l'Esport, també per l'acolzament que ens dona a tots els actes d'aquesta federació.